amb la pandèmia va ser una urgència, una emergència que ens vam trobar, que es va demanar de cop molts voluntaris per poder oferir alimentació a famílies que estaven en aquells moments necessitant-ho. A poc es va anar pensant que potser no era una manera prou digna, de que la persona vingués aquí i li donéssim un menjar que ens havien donat, i va ser quan vam anar pensant en un altre tipus de projecte, que és el que hem fet amb la targeta Monade. Jo penso que el canvi és radical, absolutament radical. Una persona que de passar a fer una cua en una parròquia, on tothom que va pel carrer la veu que està fent cua, que et poden assenyalar amb el dit, ni està fent cua allà, que quedes com estigmatitzat. I el bo que té és que poden triar el comerç que a ells els agradi, el tipus de menjar que els agradi, i el comerç és de proximitat, per tant, és una manera també de contribuir en el barri on aquella persona està treballant, em refereixo als botiguers, a ajudar també. Volem que la persona que vingui se senti atesa, escoltada i acollida. Preparem un petit a l'entrada quan venen, hi ha una màquina de fer cafès, hi ha uns sucs, hi ha unes pastetes. Després ja pensem en l'atenció directa, on l'acollim i valorem com es troba aquella persona i quines necessitats té i com li estan anant a l'ajut que li estan fent, però després també torna i hi ha els altres voluntaris que parlen amb ell o juguen amb els nens si venen, amb la qual anem una miqueta més enllà del donar una ajuda pura i dura, sinó creiem molt en l'acolliment aquest integral a la persona. I quan la situació millora, que aquesta és la idea no és estancar-se en la targeta Monade, sinó estar de pas, nosaltres l'ajudem en el que pugui, però que pugui marxar amb dignitat i que pugui fer la seva vida com qualsevol altra persona. Ja tenim quasi unes 10 famílies, diria, que ja els hi han donat de baixa, o bé perquè han trobat feina, o bé perquè han regularitzat el seu procés, i és molt positiu per nosaltres. Hi ha d'elles, la setmana passada, una de les famílies va portar inclús un pastís perquè li van anunciar que ja se li acabava la targeta i van estar tan contents que ens van portar un pastís i tot i vam menjar aquí tots junts. Que això reflecteix una miqueta, que no ho veuen com negatiu que els hi deixem de donar l'ajuda, sinó ho veuen com molt positiu, que ja no fa falta que els seguim ajudant.